Bon dia, estimats oients. Això és Pla Seqüència. Com que és Nadal i el Nadal és època de compartir, hem decidit portar avui un convidat especial al programa. Però encara no ha arribat, de manera que no ens queda més que repassar els tràilers de noves pel·lícules que s'han anunciat últimament. Quin remei, comencem! Doncs per veure aquests anuncis, que s'han sortit diversos tràilers de pel·lícules, tornarem a encetar la nostra secció anomenada La Cartellera. Aquesta setmana s'han estrenat tràilers bastant interessants. Ah, sí? Jo només he trobat el tràiler del live action de Lilo i Stitch, que són 10 segons del bitxo aquell blau, en animació en CGI, ballant davant la càmera. Ja hem parlat bastant dels live actions, Sí. Continuen apareixent. Ja prou, no en parlarem més. Només, Pla Seqüència prohibeix l'entrada als live action al programa. Sí, depèn de per sac. Pues s'ha estrenat el tràiler de Superman, un reboot que la gent sembla que està bastant emocionada. Jo no. Sí, prou. Sí, jo vaig veure el tràiler del tràiler de Superman. El tràiler normal no l'he vist. Com el tràiler del tràiler? El tràiler del tràiler. Van treure un tràiler d'uns 30 segons anunciant que l'endemà traurien el tràiler d'uns 10 segons més de Superman. Quina emoció! Sí. I és literalment gent mirant al cel. Mira, ja ve el tràiler! 5 milions de visualitzacions al tràiler del tràiler, sí. Bueno, jo he vist el tràiler, o sigui, el tràiler de veritat. Bueno, no m'ha semblat que inventés res, perquè és Superman, i tampoc m'ha semblat... Sembla que els de DC han decidit tornar al color, perquè últimament les seves pel·lícules eren molt fosques i ara han decidit... Ja, bueno, perquè han reiniciat l'univers i ha aparegut un nou director, bàsicament. Està bé, bueno, a veure què tal. Vols que vegem el tràiler, que no l'he vist? El tràiler o el tràiler del tràiler? No, el tràiler del tràiler no val gens la pena. Vale, endavant el tràiler. Bueno, això ha estat Superman, però també s'ha estrenat el tràiler de 28 anys després, que és la seqüela de 28 dies després i 28 setmanes després. I els mesos? S'han perdut Se'ls han saltat. La saga és Extermini. Sí, que tracta d'un apocalipsi zombi, no? Bàsicament. Sí, crec que sí. No he vist cap de les altres, però, bueno, són històries en diferents etapes en un apocalipsi zombi, crec. Sí, encara que no els hi diuen zombis, diuen que és una infecció. Crec que va ser la primera pel·lícula on van aparèixer zombis ràpids. Sí, perquè clar, abans sempre feien allò d'estirar els braços i anar a poc, no entenc? I van decidir que aquí els zombis podien córrer. Està bé, és una pel·lícula on surt el Cillian Murphy, el gran Cillian Murphy, Murphy, Oppenheimer, Peaky Blinders, quantitat de pel·lícules. Sí. I bé, res més a dir sobre aquesta pel·lícula. Ha tardat 18 anys en estrenar-se, aquesta seqüela.
s'ho han pres amb calma. Sí, igualment sembla que molta gent l'anirà a veure. Sí, la gent l'espera bastant. Sí, i abans que parlàvem del live action de Stitch, també ha sortit ja finalment Mufasa, ha sortit avui mateix. Mufasa, la del Rei León? Sí, però per acabar la cartellera s'ha estrenat una altra pel·lícula. Sí? Sí, vols mirar a càmera i publicitar aquesta pel·lícula? D'acord, anem a fer-ho bé, això. T'agraden els unicorns? T'agraden les pel·lícules de terror? Doncs no et perdis Death of Unicorn, una pel·lícula que tracta sobre una família que atropella un unicorn i aquest es converteix en un zombi per matar-los a tots. Efectivament. No sé, s'han estrenat molt poques coses aquesta setmana, la veritat, interessants. Sí, bueno, això, si us agraden els unicorns, pues aneu a veure Death of Unicorn. S'ha estrenat també una de terror del papa de Roma o algo així. Del papa de Roma? Sí, que es diu Conclave. I què passa? No sé, crec que va d'uns capellans que es volen fer... Què? Com? Però, espera, està entrant algú al plató. No, què fa aquí? Per què? Porta barretina. Com? Qui ets? Què fas al nostre programa? Bon dia a tothom, amics meus. Com que amics meus? Qui ets? Digue'ns-ho. Com que qui sóc? Vinc aquí a parlar d'un director que us agrada molt, però abans de tot em presento. Ah, vale. Em dic Atreyu Llevat i sóc un gran fanàtic de Quentin Tarantino. Vinga. A veure, és cert que m'ha començat a agradar ja potser una mica tard, però bueno, això no treu que m'agrada molt. És el meu director preferit, per què no dir-ho, sí. Està bé, està bé. Vens amb actitud al programa, eh? I tant, amb ganes, tu, amb ganes, com s'ha d'anar la vida, tu. Bueno, què? Has consumit alguna abans de venir a aquest programa o vens He serè? consumit alegria i excitació d'estar aquí, eh? D'acord, Bueno. què ens pots explicar sobre Quentin Tarantino abans de parlar de les seves pel·lícules? Anem a parlar amb ell sobre ell com a persona. Bueno, com a persona, potser abans m'agradaria parlar sobre com ha afectat al cine, però bueno, dona igual. Anem a parlar sobre la seva vida personal. Quentin Tarantino va néixer el 27 de març del 1963 a una ciutat que es diu Coggins-Ville, difícil de pronunciar, està a Tennessee, que és als Estats Units, però el Quentin Tarantino va anar des de ben jove a a Los Angeles, perquè resulta que va tindre alguns problemes. Bueno, al final allí va descobrir la seva passió que era el cinema. I vaja, des de jove, no només amb les pel·lícules, sinó també amb les seves feines ja demostrava un tipus que tenia futur ja. Sí. Està bé, destacava ja des del principi, no? Sí. Va començant fent curtmetratges, no?, principalment. Sí, curtmetratges que, de veritat, a veure, una mica estranys, però ja eren llargs, 30 minuts, també. És veritat que la qualitat no era la millor, no tenien diners, però bueno, Jo te diré una cosa, Treyu, aquí hi ha gent que fa curtmetratges, té una gran actitud des del principi. Què vol dir això? Això vol dir que probablement, com més aviat comencis, més experiència, per tant, més coneixements, més possibilitats de triomfar, amics meus. D'acord, està bé. Està bé. Bueno, Tarantino es caracteritza bastant per la fórmula Tarantino, no? Sí, que compta amb grans introduccions dels personatges mitjançant el diàleg, no els presenta dient, hola, em dic Josep Maria, tinc 37 anys i visc amb els meus pares. Això és molt típic, la història aquesta. Hola, em dic no sé què, i aquesta és la meva història. Us explicaré la meva aventura. No, Tarantino ho fa molt bé. El Tarantino exposa als actors tenint converses, no? Allí com podríem tindre tu o jo, i ahir sabeu els gustos dels personatges, com ho van fent a la vida i tot, és bastant divertit. Clar, els coneixes més com a personatge que com a persona, no? Sí, ja entens. I això és en part perquè es treballa molt els seus guions i li posa amor, no només se centra en la direcció. Clar, això també és el que és la fórmula Tarantino, no? Centrar-se més que els efectes especials, la producció, un bon guió, que és el que necessitem. Exacte, que estigui ben fet. De fet, Tarantino els defineix per fer pel·lícules que no són amb masses diners. És humilde i ho fa bé a sobre, el cabró, eh? Ho fa molt bé, tu. Ja, una altra cosa de la fórmula Tarantino, els capítols, com els de pla seqüència. Fórmula Tarantino és dividir les històries en fragments, tots a la mateixa pel·lícula,
i que vagin passant. Capítol 1 i passa una cosa, capítol 2 i passa l'altra. Sí. Sí. I això sí, no, les escenes que surten a les pel·lícules no sempre estan en ordre cronològic. Hi ha pel·lícules en què juga amb els temps per fer-ho també més interessant. Sí. I ara en parlarem, per això destaca sobretot a Pulp Fiction, Sí, sobretot. Ui, tant, sí. que, bueno, comença amb el final, no farem spoiler tampoc, però avui en dia, qui no s'ha vist Pulp Fiction, també. El pel·lículon que és... Bueno, ja en parlarem. Pues això és la fórmula Tarantino. Sí, que Tarantino té un estil únic i la veritat és que totes les seves pel·lícules són molt trepidants i t'enganxen. I tant. De fet, el nom de Quentin Tarantino ja gairebé assegura que la pel·lícula no decepcionarà pas, Ja. Això s'ha de dir. Bueno, hi ha gent que tampoc sap el que va veure, perquè hi ha molta gent que anaven a veure Django, per exemple, Sí. també en parlarem després, i deien, no, és que no és molt fidel al Far West en alguns moments. Bueno, Bueno, ja, però perquè també Quentin Tarantino en general posa el seu toc a totes les pel·lícules i les fa amb el seu estil, llavors realment adapta els escenaris. té la seva essència. Però bueno, començarem parlant de la seva primera pel·lícula, Reservoir Dogs, de l'any 1992. A veure, espera un moment. Bueno, a veure, Reservoir Dogs tracta sobre un atraco que resulta que acaba sortint malament. I al final, doncs van a un lloc, a veure, disculpeu-me aquí, perquè no sé com es diu en català, però ho diré en castellà, en un almacén, i allí pues, es veu que passen una sèrie de coses. Estos son vuestros nombres. Señor Blanco, señor Rubio, señor Rosa. Yo, señor Rosa, ¿por qué? ¿Qué más da el nombre? Claro, para ti es fácil. Tu nombre, señor Blanco, suena bien. Aquesta pel·lícula va ser la seva primera, de manera que no tenia molt de pressupost, però com ja hem dit, va posar moltes ganes al guió, de manera que tot i que no té gairebé cap efecte especial i és tot molt senzill, té cert encant i aconsegueix que t'interessis per la trama per descobrir qui és l'impostor en aquest. Clar, bueno, de fet és la meva pel·lícula preferida, Reservoir Dogs, i va ser perquè quan la vaig veure em vaig adonar en part de que no cal molt per fer una bona pel·lícula. Exacte. Aquí només amb el suspens, anar veient les relacions dels personatges, ja t'impacta i te fa que t'agradi. I els diàlegs estan ben fets, són creïbles i fa que t'endinsis més en... Sí, i hi ha un final que et deixa amb pell de gallina. Sí, tant. Bueno, la seva segona pel·lícula, quina és, Atreyu? La seva segona pel·lícula és Pulp Fiction, m'equivoco? No t'equivoques? No m'equivoco. Pulp Fiction, és que aquesta sí que és un pel·lículon, Anem a fer una cosa. Anem a escoltar una de les seves cançons més famoses de la banda sonora, que és un temazo, i que jo crec que val la pena. Anem a posar Jungle Boogie. Bueno, de fet no, era broma. Està arribant Vale, la Jungle Boogie, Aquí hi ha un tall. Aquesta és, jo crec que la pel·lícula més famosa de Quentin Tarantino, o en tot cas és la que el va propulsar a la fama. És coneguda arreu del món i segueix a dos matons d'un cap de la màfia que han de recuperar un maletí, no? I a part també segueix la història d'un boxejador que s'ha d'aconseguir escapar d'aquesta màfia que el té controlat. Bueno, crec que el seu nom ve del pulp, crec, potser m'ho estic inventant molt, però crec que eren com revistes amb fragments de coses i estava allí tot barrejat i és una mica la pel·lícula en si. Sí que la portada recorda una revista. Una revista, sí. Sí. És que Pulp Fiction és que està plena d'escenes que són mítiques, És que és impressionant aquesta pel·lícula. I ho fa molt bé. I és, quan veus al final, és impressionant. A mi em va donar una sensació de... Vaig veure com tot es centrava en Tot un es mateix lligava, lloc no? i és una satisfacció que et dona. És bonic, Sí. és rodó al final. Sí, al principi és confús, però un cop arribes al final ha valgut la pena. Sí, tant. Sí, bueno, també es veu que la pel·lícula té molts errors de rècord. O sigui, que per exemple, en una escena surt una hamburguesa mossegada i a la següent, quan al següent plano ja no està mossegada. Però és que és igual.
perquè la pel·lícula és bonica igual. Sí, a més, com que hi va haver canvis en el temps, tampoc es nota tant, la veritat. Sí. És que en aquesta pel·lícula hi ha els dos matones, és que hi ha una escena que és molt divertida perquè es posen a discutir sobre diferències que hi ha als Estats Units i a Europa i hi ha un moment que es posen a parlar sobre una hamburguesa del McDonald's, que Sí. allí no sé com es diu, però aquí, per exemple, es deia Royal Cheese o alguna cosa Sí, així. i sembla. diuen, allí se llama cuarto de libra con queso o algo així. Sí. I mentre van a estonamacar uns estan parlant d'això. Sí, fa molta gràcia. És També hi ha impressionant. altres personatges icònics com el senyor Lobo, Sí. que surt d'aquesta pel·lícula, que es dedica a solucionar problemes. Sí. Bueno, és tot recomanadíssima, Pulp Fiction. tant, mare Potser és meva. la millor de Tarantino. Bueno, va a gustos, però és de les millors. També podria ser. Vale, Doncs ara passem a Jackie Brown, que és d'un parell d'anys després. jo no me l'he vist, Jackie Brown. Jo tampoc. Jo tampoc. Però Vale. bueno, No de som totes fans de maneres- veritat. De totes maneres, jo he fet una mica de feina. Aquesta pel·lícula és un homenatge al cinema de Blaxploitation. Wow. Pronunciació una mica estranya, no em passa disculpo, res. però és que té un guió, pel que he trobat, que és bastant bo i destaca exactament per això les seves actuacions. Suposa un canvi en el registre i l'estil pel mateix Quentin Tarantino i segueix a Ruby, una hostessa de vol que necessita diners i acaba treballant com a correu per un mafiós que després trairà. Després la trairà. Però això, Bastant Això interessant. no és spoiler. Això entenem que no és el final, no? Bueno, és curiós que aquesta pel·lícula és amb moltes actrius femenines i Tarantino tenia una espècie de fetitxe amb els peus de les actrius. Sí. Si us hi fixeu a amb quasi totes les pel·lícules del Tarantino hi ha planos de peus de dona, despullats els peus. Sí, i els fa com molt llargs, no? Sí, aquí al Bill hi ha 3 minuts dels planos dels peus de la Uma Thurman. Hòstia, Sí, jo no ho vaig entendre allò, perquè estava com intentant moure els dits dels peus, que els Sí, tenia perquè paralitzats. estava com paralitzada. Bueno, el cas que té un fetitxe que ella explica que hi havia un director abans Kate que també el tenia i diu s'ha de seguir el legado. Què? Ho va dir en una entrevista. això? Va dir això. Bé, s'ha de dir que Quentin Tarantino diu moltes coses rares, a les entrevistes. Sí, com a persona és una mica estranya. Sí. I amb això dels peus, abans parlàvem dels seus guions, ell també és guionista de pel·lícules que no ha dirigit. I n'hi va haver una que es deia Antes del amanecer, o una cosa així, en la que va escriure un paper per una actriu que li agradava, Sí. en què regalimava tequila per la seva cama i obligava a un home a llepar-li el peu. I adivino, aquest home era el Quentin Tarantino. Efectivament, perquè es va Es castejar va escriure el paper per a ell mateix per a poder llepar el peu de l'actriu. Efectivament. L'actriu també va seleccionar l'actriu ell mateix. Una mica raro tot això. Es va aprofitar prou de que tenia que fer el guió. És una pena que aquesta de Jackie Brown no va anar massa bé perquè la gent la va veure poc violenta i poc sanguinària, que és el que esperaven del Tarantino, però després d'això va dir ah sí? Doncs us donaré acció. I va fer Kill Bill. Ui, Kill Bill no es queda enrere, de fet. Fa poc vaig tornar a veure la primera i la veritat és que la pel·lícula està molt bé. Té una trama senzilla. És bàsicament que hi ha com un grup d'assassines que està liderat per un líder i es veu que aquest grup traiciona una de les assassines el dia de la seva boda. I resulta que, pues, bàsicament, justament estava embarassada i pues, mor el seu fill. És una barbaritat. És un drama. Sí, és tot un drama. I després, llavors, ella es desperta d'un llarg coma, crec que és, i llavors pues, és bàsicament de venjança contra aquests assassins. I és interessant perquè a la vegada que succeeix aquesta venjança vas entenent el passat i Sí. a què ve tot això, exactament. És això que dèiem de el guió que no és completament Exacte. lineal, va pujant, baixant, ho va canviant tot. Efectivament. I està dividida en dues parts, Kill Bill. Sí. Que Kill Bill 1 i Kill Bill 2, que jo només he vist la 1. Tu Nil? Jo les he vist les dos i és el desenlace, o sigui, és com Clar. seguir-la i és això. S'haurien de veure a l'hora perquè és bàsicament on acaba una comença l'altra, pràcticament. Sí, que és veritat que veure-la avui en dia
trobes que hi ha moltes coses que et poden semblar clichés, no? Claro, però el que va fer la pel·lícula va ser crear aquests clichés, com els planos ràpids i coses així, i ara ho fan les pel·lícules d'acció. Clar. I també és veritat que no és molt versemblant en el sentit que sembla com un còmic fet pel·lícula. És com un còmic, sí. Sí. De fet, hi ha una part que es posa tot amb anime. Exacte. Sí. Bueno, us diré una cosa, que és que jo per el programa he descarregat la cançó de Kill Bill, de Bang Bang, Val? però sense voler he descarregat un remix. Ah, I que és això que està I sonant. és això que està sonant techno. Bueno, ara s'ha posat normal, però se sentia una música molt, molt màquina, i és que hi ha hagut un error amb la descàrrega dels fitxers. Sí. La veritat, Kill Bill té un estil molt xulo, la veritat. Està molt ben feta. I en el que segurament no es casima és en sang, Aquesta pel·lícula és... Aquesta sí, li van demanar sang al Tarantino i va donar sang. Va Sí. respondre, va respondre. Hi ha un moment en què li tallen el braç a una i li comença a sortir una font de sang que Sí. els taca a tots. I dure. Sí, fins i tot hi ha una escena que es posa en blanc i negre perquè hi hauria tanta sang i tot tan gore que va decidir que no feia falta. Però, I que... de fet, el fet de que surti tanta sang és com que disminueix que pugui semblar escarós o qualsevol cosa així, però ja t'ho prens més com a comèdia, ja. Fa gràcia. Claro, fins i tot. també fa això de tacar la càmera amb sang Sí. per a que te tregui una mica de dins la pel·lícula i diguis, vale, mira, Sí. aquí està el remix. I això de que la violència, tot i ser gore, sigui tan fantàstica, fantasiosa, fa que no et sentis tan repulsat per aquesta Per el que violència. estàs veient. Exacte. Bueno, després, següent pel·lícula del Tarantino, quina va fer? Va fer Death Proof. La veritat és que aquesta sembla fins i tot que estigui feta a propòsit el fet de que no sigui gaire bona, la veritat. Pues, de fet, sí. Hi havia un gènere, que no recordo el nom perquè és estrany, en aquella època, que era fer pel·lícules dolentes on sortien dones, cotxes i armes. O sigui, com Fast and Furious. Com Fast and Furious, però mal vist. I el Tarantino de broma va dir, anem a fer una pel·lícula d'aquestes. I es va juntar amb el Robert Rodríguez i van fer Death Proof. Sí. I ja És està. bàsicament per riure's aquella pel·lícula de com està Sí. feta. Sí, van fer un munt de tràilers falsos i no sé què més Hòstia, no sé. al voltant d'aquella pel·lícula, però diuen que és el pitjor, no? Sí, bueno, també ho va fer aposta malament, però sí que la gent que no coneix la història la critica molt. Però bueno. També tenim Maleïts Malparits, Malditos Bastardos en castellà. O sigui, aquesta sí, aquesta m'agrada molt, podríem dir que és com una paròdia de la Segona Guerra Mundial. La veritat és que està tot molt ben fet, els actors... i Està tot. molt ben fet. Els actors, el coronel Hans Landa... Hòstia, està molt ben fet. Sí, i no sé si voleu afegir alguna cosa més, és que també moltes coses que puguem dir són spoiler, i clar. Clar, Sí. a veure, podríem dir que els personatges es demostra que tenen bastanta personalitat, com actuen i tot, està prou ben fet, també. Sí, va de, bueno, la guerra mundial, pues, uns que se dediquen a exterminar nazis. I jo crec que la pel·lícula és bona per la seva subtilesa i la seva elegància. Sí. O sigui que no és com Kill Bill, que és tot sang i això. Són les converses, la hipocresia d'allí, d'aquella època. Ara que ha sortit, per exemple, Napoleón, que no té res a veure amb la història real del que va passar, aquesta pel·lícula no se surt a la línia de com va ser. Realment és... Bueno, acaba diferent a com va acabar la guerra acaba mundial. diferent, però Acaba una el que mica vull diferent, és que el que succeeix allí dins fins al final, clar, no és algo surrealista, saps? Ah, això sí, o sigui Ja, que... no és com lo de disparar a les piràmides. Sí, en allò Carrons. que... És... Clar, és algo que Tarantino també fa bastant, que fa pel·lícules que podrien passar d'alguna manera o altra en el nostre univers. Però, clar, que són versemblants, però no són històricament correctes. Claro. Bueno, amb Malditos Bastardos, pues, tot això, els nazis, les invasions. Sí. També a mi em va espantar una mica alguna part de violència, però ja és una marca del Tarantino posar violència a les seves pel·lícules. A mi em fa gràcia fins i tot ja. Bueno, i la banda sonora, la cançó principal de Live, no sé què, com se diu, que bueno, és espectacular. Sí. La veritat és que Tarantino té un estil de fer tot que és bastant característic d'ell i m'agrada molt, les cançons, tot. Podria ser la teva preferida, Malditos Bastardos, Atreyu? No ho sé, potser estic entre aquesta o la següent. La següent? La següent. Següent. Parlem ja la següent o fem més suspense? Podem fer una mica més de suspens, a veure Podem fer suspense? què passarà. No ho sé. Parlarem de la següent pel·lícula del Tarantino? No en parlarem, ho sabrem ara ja, no? Vale, sí. Podem parlar-ne ja. Següent pel·lícula del Tarantino. Django Unchained.
Wow! Ai, de veritat, pel·lícula. Està ambientada a l'època de l'esclavitud, però és que no té cap pèrdua aquesta pel·lícula, eh? És una pel·lícula al Far West, l'oest americà antic, on parla dels esclaus i de com hi havia el negoci i tot. Està molt exagerat, això sí que s'ha de dir, Sí. que està tot molt exagerat. Sí, també, això que dèiem abans, de que la violència aquí també torna a ser una bestiesa molt gran de sang i tal, però també fa que sigui menys desagradable. Això sí, va tenir molta polèmica, aquesta pel·lícula. I precisament per part del que ha dit Daniel, és que està molt exagerat, fins i tot el guió i tot. Els diàlegs que tenen les persones és molt, molt racista. Sí. Diuen la paraula... Sí, pot se dir pot la paraula? dir. No, però a YouTube la destrueixen. Bueno, doncs poses un pitido. Val, diuen la paraula 110 vegades. 110 vegades? 110 vegades, està comptat. Sí? Sí. Wow, 110 vegades. Ostres, això és heavy, eh? Sí, no li té por res, el Tarantino no té por res. Però i la gent es va queixar de que no es feia servir com una paraula fastigosa que la deien els esclavistes i tal, sinó que també se la deien els negres entre ells, però... Claro. A veure, jo crec que s'entén que és perquè per aquell context, quan se la diuen entre ells, que crec que són el protagonista i el personatge del... Sí. Com es diu? El caçar-recompenses. No, l'Steven, el que està a la sí. casa. El que fa el Samuel... Sí. Samuel L. Jackson, això. Sí. Doncs que els dos són negres i els dos es diuen nigga entre ells. Sí. Però és perquè és tot molt desigualitari amb els blancs i justament el personatge del Samuel L. Jackson ajuda a aquesta desigualtat tot i ser negre, mostrant la seva hipocresia. Bueno, en castellà ho van traduir amb negro, diuen tot el rato, ei, negro. Sí. No és tan ofensiu com niga als Estats Units. No, perquè nigga té un rerefons una mica xungo. Sí. Bueno, Django és un espectacle en tots els sentits. Sí. En una guerra hay que Sí. jugar I, sucio. a part d'això, també hi va haver gent que es va queixar de que per ells l'esclavitud que hi havia hagut i tal no estava bé fer-ne una pel·lícula d'aventures així, perquè per ells havia estat com un holocaust. Volien que la pel·lícula fos més aviat com una pel·lícula dels jueus a la Segona Guerra Mundial. Ja, però... Però a veure, jo crec que en un mateix context pots fer diverses històries encara que no tinguin... Sí, i no cal deixar sempre tot content. Va ser una època dura, no? Doncs ja està, se retracta. Això es trasllada a la pel·lícula. Bueno, és tot un espectacle. Hi ha un moment que disparen a una dona al braç i en comptes de moure's una mica surt volant. Però surt volant cap a una direcció que no té cap sentit. Sí, a 5 km per hora. Al vídeo posarem el fragment Sí, perquè... ho estareu veient aquí. Aquí? No ho podem estar veient a tants jocs alhora. Bueno, però sí, és molt divertit. Sí. Django és de les És millors. molt bona pel·lícula. Bueno, continuem amb la següent, que es Bueno, va fer... espera, sento tallar-te Oh! perquè no sé si queda temps. Per un cop a la vida acabem amb temps. Llavors, què farem? Farem 2 parts. 2 parts. 2 parts. Dos parts. Això me sona a Kill Bill, potser? Sí, És com Kill Bill. és una referència a Kill Bill, aquest programa? Podria ser. Bueno, Ens veiem la setmana que ve. a pla seqüència, però nosaltres ho gravarem tot seguit, però ho veureu us haureu d'esperar una setmana. Doncs Continuarem amb el Quentin Tarantino. fins aviat. Ens veiem. Adéu. Just a kind of losing my mind.